calefacció incendiària. Un mal ús de les xemeneies o bombones de butà en la llar poden generar una situació de perill, tot i que actualment són la solució més barata davant l'increment de la llum, no deixen de ser fonts de calor. Des del Parc de Bombers dels Ports insisteixen a revisar i mantenir periòdicament els nostres sistemes de calefacció per evitar incendis. Campanya de la trufa. Arriba a febrer a la comarca dels Ports, el mes en el qual la campanya de la trufa accelera amb activitats com les jornades gastronòmiques en l'horitzó. En els darrers anys, la trufa ha sigut més escassa del que era habitual i aquest hivern no ha sigut una excepció. Taller d'ocupació. El taller d'ocupació d'atenció sociosanitària de Morella, en el que participen una desena d'alumnes, començarà amb les pràctiques professionals que tindran lloc al centre de dia. Amb aquestes i altres notícies repassem l'actualitat dels ports. És divendres 3 de febrer. Comencem! Durant els mesos de més fred augmenten els casos d'incendi en habitatges, gran part per un major ús de sistemes de calefacció que, mal utilitzats, poden ser un problema. Enguany, la pujada de l'electricitat i el gas ha fet que molts opten per calefaccions més econòmiques com les xemeneies de llenya o estufes de pèl·let, tot i que així molts ja les tenien. Els experts adverteixen de la importància de fer un bon ús d'aquests, ja que, del contrari, es poden convertir en una arma mortal. Els ports no sol ser una zona de molts incendis, però enguany ja se n'han produït 5. Amb l'arribada de l'hivern, la baixada de temperatures i l'actual preu de la llum, molta gent busca formes més barates per escalfar-se, però a la vegada més perilloses. Utilitza estufes de convecció d'aire i una de ceràmica. Llar de foc. De momento, en invierno, estoy utilizando la convencional, la del butano. Yo creo que es la más que he optado por eso, porque también sabe los servicios, cómo está la luz y eso, pues decidí utilizar eso para así abaratar gastos. Aerotèrmia. Les xemeneies de llenya o pèl·let i els radiadors amb una mala ventilació i manteniment estan darrere de l'origen de nombrosos focs a les llars. Limpiant els fumerals ja evitaríem, podríem dir, ara d'hivern evitaríem el 90% dels servicis que tenim en incendis de vivienda. El problema és que la majoria dels fumerals estan o van per dins del que són les viviendes o apegats a les fatxades, però que la majoria n'hi ha molt apegats a les fumerals, molt pròxims o quasi que apegat del tot, estan els cabinos de fusta, el que diem els canyissos, i en el moment que es produeix l'incendi de fumeral, també agarra el que són aquestes fustes i aquests canyissos, i és quan l'incendi es propaga ja per el que és la vivienda. I si en un moment donat el que està ahí dins de la vivienda se dona compte, doncs no arriba a més, però si aquest tipus d'incendi es produeix en hores nocturnes, doncs evoluciona, l'incendi va evolucionant favorablement en ell, i és quan es produeixen aquests incendis que produeixen molts de danys i a la vegada també molt de perill per a les persones que hi ha dins. Per tant, és molt important netejar les xemeneies, tant les de llenya com les de pèl·let, comprovar l'aïllament, crear una zona de seguretat al seu voltant o tenir una bona ventilació en les de gas, per exemple. I sobretot, comprovar que està ben apagada durant la nit o si hem de sortir de casa. Són elements claus per evitar incendis en les nostres cases, però la gent ho fa correctament? En les estufes elèctriques intentar no tindre-les prop de cortines, ni alfombres, ni res d'això, i la ceràmica allunyar-la de qualsevol objecte inflamable, de fusta o de tela, qualsevol cosa pareguda. Durant el dia la tinc una mica oberta perquè tiri millor, i a l'hora d'anar a dormir hi ha poc, que llavors tanquem portes perquè no salti cap espurna. Abans de començar la temporada d'hivern, pugem a dalt a la teulada, tirem un pes amb un rotllo de ferro que netegi tot el tirador. Antes de usarla me leí muy bien cómo era la manera de uso para evitar, digamos, estas tragedias que he visto mucho en las noticias que están ocurriendo, que a veces la persona pone telas sobre como para que se calienten o ponen a calentar algunas cosas sobre la estufa y mira, ocurren tantos accidentes que yo creo que es mejor evitar. Sobretot que els enxufes i tot estiguen bé, però també com no fa molt que la tinc, doncs és tot nou. Però vamos, també venen una vegada l'any o cada dos anys a revisar-ho.
Des del Parc de Bombers dels Ports ens donen més consells per evitar incendis a les nostres cases aquest hivern. Els enxufes, per exemple, que tenim a casa, doncs no intentar carregar-los molts ara d'hivern en enxufar-li moltes estufes de llum al mateix enxufe, perquè el que produïm serà una càrrega, una demanda més forta de la que tenim, i al final derretirem el que és la caixeta, el plàstic, i al final produïm un cortocircuit i un incendi. Si a la vegada també tenim prop de l'enxufe, tenim alguns elements inflamables, com pugui ser roba, un sofà, i, doncs, això al final tot és combustible i un combustible que se cremi. També hi ha molt costum, ara d'hivern, de que per secar la roba aproximem pues, prendes de roba molt prop d'aquests elements. Han d'evitar-ho, perquè qualsevol peça de roba que caigui damunt d'aquests elements, una estufa de gas o una estufa de llum, pues, es prendrà i pues, també tindrem un inici d'un incendi. I en cas de no poder evitar aquests incendis, des del Parc de Bombers dels Ports ens expliquen com actuar. Anar tancant portes, anar tancant finestres i eixir al carrer, tots els membres que puguin haver dins la vivenda, i a partir d'ahir cridar a l'112 i ja pues, que s'activen pues, els servicis que s'hi tinguin d'activar. Recomanacions per fer de la nostra llar un lloc més segur sense haver de renunciar a la comoditat durant els dies més freds. La temporada de trufa entra en la seva fase de més activitats i els productors i buscadors valoren una campanya amb poc producte i preus elevats. Les condicions climatològiques de calor i poca pluja fan que cada any siga més complicat traure trufes salvatges i sense regadiu. Arriba febrer a la comarca dels Ports, el mes en el qual la campanya de la trufa accelera, amb activitats com les jornades gastronòmiques de l'horitzó. En els darrers anys la trufa ha sigut més escassa del que era habitual i aquest hivern no ha sigut una excepció. L'escassetat del producte ha sigut el tret distintiu d'aquesta campanya. La climatologia d'aquests mesos ha donat com a resultat un volum de producte inferior al d'altres anys, el que ha fet que els preus s'hagin disparat. Malament, ha sigut un any ruïn. Els preus bons, ni és alguna que dius com pot ser, per ser que ha sigut un any tan ruïn en que n'hi ha alguna grosseta, però que ha sigut un any molt ruïn. La veritat que ja fa uns anys que no n'acertem una. Les poques precipitacions i les elevades temperatures del mes de desembre han provocat que hi hagi poques trufes i, a més, moltes han eixit amb cucs. No plou, plou quan no toque, fa molta calor, que tampoc li va bé, i està tot molt al revés per aquest tipus de... El que té regadiu, pues, a lo millor sempre se pot defendre millor, però si no, pues, espera l'any que ve. Enguany va fer molta calor, bueno, ha fet un hivern molt bo, de fet, fins ara, fa 15 dies, i el cuc, pues, ataca molt i el preu, pues, baixa molt perquè no té qualitat la trufa i sí, malament. Aquest cúmul de circumstàncies ha portat al fet que els preus siguin molt elevats, ja que el diamant negre és igual de comandat que la resta d'anys. Pues ara, aquestes setmanes, s'està parlant de molts diners. Aquest dia vaig veure el Mediterrani a 1.000 euros. Jo no n'he venut cap a 1.000 euros, però bueno, a 700 i pico sí, que són molts diners. No, la gent la busca molt, la trufa. La gent la busca, sí, sí. Perquè com no n'hi ha, pues, te toquen diversos compradors, i... però bueno, pues, al final n'hi ha el que n'hi ha. Quan els preus van, tant si val, si no n'hi ha trufa, que vagi tot el que vulgui. Claro. Val més que vagin menys i que n'hi hagués més quantitat. Aquestes darreres setmanes que les temperatures han baixat, la situació ha millorat per als productors i buscadors, que han trobat un producte de més qualitat. Ara, al mes de febrer, hi són molt bones, però fins ara, pues, per debutar la calor, el cuc les ha afectat molt. La situació per al sector és complicada. La trufa segueix sent rendible per a productors i buscadors, però l'escassetat del producte porta a situacions de dificultat. S'espera que les darreres setmanes de campanya de recollida puguen ajudar, però el mercat seguirà estant car. Nord estrena aquest divendres a les 9:30 el documental La cuina de la trufa dels Ports, un repàs pel passat, present i futur de la tòfona a la gastronomia de la comarca. L'estrena també es podrà seguir en directe per YouTube, en aquest cas en qualitat 4K. La producció, de 55 minuts de duració, és una iniciativa de l'Associació d'Empresaris Turístics a Sant Mico i compta amb la col·laboració de l'Ajuntament de Morella i la Diputació de Castelló. Amb la direcció, realització i guió dels morellans Juan Antonio Querol i Joan Milian, l'audiovisual es va rodar el passat hivern amb la participació de 6 restaurants del territori. La història del descobriment de la tòfona Morella, el misteri que envolta aquest apreciat fong o el peculiar mercat de compra-venda que tradicionalment s'ha fet en un bar i per les nits, es complementa amb atractives imatges de l'hivern a Morella i comarca.
A més, el documental està farcit amb un menú de 6 plats on la tòfona està present des dels entrants fins als postres, cadascun d'ells explicat per un xef de la comarca. Així tenen un xicotet abans. L'aroma. És un aroma peculiar, que hi ha gent que no el suporta, però a mi me porta a terra, a planta, a terra que acaba de ploure, a territori, a comarca. Muntanya és terra, és territori i penso que és la nostra gastronomia. Però també va més allà, no? És com una olor molt, molt potent que te fa reviure una mica, però suposo que la base més base és això, no? És la terra. Quan arriba el trufero, sí, tot el món diu i arriba la trufa, perquè el restaurant s'impregna d'esta olor tan peculiar i tan que tant mos agrada a tots, no? És un aroma que me trasllada al monte quan veus una persona quan està buscant la trufa, me trasllada a molts de llocs. I aquesta olor és difícil. Al principi, quan tu olores una bossa de trufes o un recipient amb trufes, pues la veritat que potser pot estar resultar de moment desagradable. L'estrena del documental La cuina de la trufa dels Ports és una de les activitats organitzades a motiu de les 20è jornades de la trufa de Morella i Comarca que es celebren des del 27 de gener al 12 de març de 2023. Va costar en el seu moment molt de treball de donar a conèixer la trufa. Avui en dia el producte de la trufa ja no hi ha ningú que te digui la trufa de xocolata, no, ara ja saben el que és, doncs hi ha molta gent que te ve a drede, a aposta, per provar les trufes i els plats que fas en trufa. Hi ha un client potencial que busque aquest tipus de menú, sobretot per sorprendre's i per veure un altre tipus de cuina que no pot trobar durant tot l'any. Però sí o sí, hi ha que vindre durant les jornades de la trufa i després, durant tot l'any, també podrem vindre a gaudir, però sobretot que no se perdi ningú les jornades de trufa. Les pràctiques professionals del taller d'ocupació sociosanitari es realitzaran al centre de dia de Morella i al servei d'atenció a domicili. Així ho han explicat els responsables del curs, que asseguren que és la millor opció per als serveis morellans i per als estudis dels alumnes. El passat mes de novembre va començar a Morella un taller d'ocupació d'atenció sociosanitària en el que participa una desena d'alumnes. Durant els darrers mesos s'han dedicat a estudiar l'aspecte teòric i en poques setmanes començaran amb les pràctiques professionals, que tindran lloc al centre de dia. A Morella era habitual que els tallers d'ocupació estiguin orientats a la gestió forestal, però considerant el gran nombre de població envellida amb el que compta el municipi, s'ha optat per oferir aquesta formació, que ofereix una sortida professional immediata. Una proposta que se va fer, sempre se feien tallers de tema forestals i de medi ambient i vam decidir este any pues, d'agarrar sociosanitari perquè creiem que és una demanda que podem tindre important degut a la població que tenim en aquestes terres. No? I tinc que dir que és un taller que està funcionant molt bé, com ja ha dit la directora, Soco, hi ha 10 alumnes que tenen molt bona sintonia, estan contentes de tot el que s'ha d'aprendre perquè és important, no?, de que el que estan aprenent ho visquen en el seu interior i després la professora ho fa molt bé, tenen molt bona sintonia entre tots i això és molt important, no?, perquè un taller tire per avant. No? En aquesta primera edició, 10 alumnes participen en la iniciativa i es destaca el bon ambient de treball que hi ha. Hemos empezado en noviembre del año pasado, llevamos ya 3 meses, recién estrenado el cuarto, y bueno, pues el balance es bastante positivo. Las personas que están realizando el taller, que en este caso son 10 mujeres, están contentas con la formación y hasta ahora todavía no han empezado a realizar el trabajo en el centro de día ni en las viviendas de los usuarios del servicio de atención domiciliaria, lo empezarán en breve y están contentas, sobre todo porque es un filón de posible de trabajo y además inmediato cuando terminen la formación. Actualment el curs es troba encara a la seva vessant teòrica. Per a la part pràctica, les alumnes s'incorporen al centre de dia i al servei d'ajuda a domicili. Les pràctiques presencials se faran al centre de dia i ajuda a domicili. Tot això s'estarà coordinant en uns dies. Ara estan fent més tallers teòrics que van vindre l'associació d'Alzheimer. Ara estan en preventius. Després vindrà el centre de salut a informar. Vindran les nutricionistes, fisios, tot per saber elles realment com poden tenir una millor atenció a les persones que aniran a les cases a donar el servici, no?
i el que diem, el més important és la bona sintonia que tenen entre elles perquè disfruten, a més d'aprendre, disfruten i això és molt positiu i és que ho hem organitzat, doncs estem contents de que estigui traient el seu fruit important. No? Aquest taller d'ocupació té una durada de 1.920 hores repartides durant un any i atorga un certificat de professionalitat que qualifica per a treballs en el sector de l'atenció a persones majors. Estos proyectos son de un año de duración, empezó el 2 de noviembre, terminará el día 1 de noviembre, en fiesta vamos a terminar. Tienen un total de 1.920 horas de trabajo-formación, más hay más horas de trabajo que de formación y lo que obtienen, como he dicho, es un certificado de profesionalidad. Obtienen un certificado de profesionalidad que se llama Atención Sociosanitaria a Personas en el Domicilio y con este certificado de profesionalidad podrán trabajar en la atención domiciliaria que facilita los ayuntamientos con la ley de dependencia o también en el centro de día. Cada cop són més necessaris professionals del sector en zones d'interior, amb una població envellida important i sempre en augment. En l'agenda cultural d'aquest cap de setmana, Àngela Beltrán ens explica tot el que hi ha aquests dies protagonitzats per Sant Antoni, Dolocau, Vallibona i Ortells. Hola, Àngela. Hola, efectivament, este cap de setmana continua la roda de Sant Antoni. A Vallibona, la festa començarà dissabte al matí amb la desperta pel poble amb la xaranga Estrella Band. Durant el matí també s'acabarà de muntar la barraca. Ja a la vesprada, a partir de les 5, tindrà lloc l'entrada de la malea i l'encesa de les soques. A més, al costat de la barraca hi haurà jocs i xocolata per als més menuts. A les 7 serà la missa en honor al sant i a continuació la processó de tes, benedicció dels animals i repartiment de la coqueta. En acabar es donarà pas a la Santa Antonà i l'encesa de la barraca. La jornada tancarà amb un sopar i ball al poliesportiu. A Olocau dissabte al matí s'eixirà al monte per fer la llenya i es muntarà la barraca. A les 2 es farà un dinar per tot el poble i a partir de les 4:30 la tranza. L'encesa de les socarres serà a partir de les 5 i a les 7 la volta i benedicció dels animals. A partir de les 11 de la nit l'eixida dels dimonis i la crema de la barraca. A la nit, disco mòbil. Ja diumenge a la 1 es farà la missa i processó en honor a Sant Antoni i més festes que tenim també a Ortells, en aquest cas en honor a Sant Antoni i Sant Blai. Els actes començaran este mateix divendres a les 9 amb un sopar popular, a les 10 de la nit la cercavila i volta per les bodegues, a les 11 l'encesa de la barraca, eixida de les botargues i repartiment de panoli, i a les 12 el ball al forn. Per dissabte, a les 11:30, tenim la cercavila amb els gaiteros, a les 12, missa i a continuació, processó, retaule i bidonor. A partir de les 5, oferta de plats típics i en acabar, espectacle de màgia i xocolata. Per diumenge, a les 12 del matí, cercavila amb els gaiteros, a continuació, missa i en acabar, processó, retaule i bidonor. A més dels Sant Antoni, per dissabte, a les 6 de la tarda, a Morella s'ha organitzat una visita panoràmica amb Noverín des de l'oficina de turisme amb degustació de què seria el pastor de Morella, una activitat enmarcada en les jornades de la trufa. A més, per diumenge a les 11 del matí s'ha programat un taller de cuina de la trufa amb degustació a càrrec de Casa Roque. I a Vilafranca, este divendres a les 6, tenim el taller Coneixem els jocs de taula a la biblioteca Matilde Escuder. Dissabte a les 6 de la tarda, xerrada Projecte CER sobre la captura, esterilització i retorn dels gats a càrrec de Maria Iserte. En la jornada també es presentarà l'associació Amics dels Gats de Vilafranca al Saló d'Actes de la Casa Social. I per diumenge, Vilafranca celebrarà Sant Blai amb missa a les 10:30, cantada per la rondalla. A continuació, benedicció dels caramels i seguidament ronda de Sant Blai. D'altra banda, Villores ens convida este dissabte a les 5 a participar en el taller de cuina saludable a càrrec de Sheila Amela i Yolanda Lainez a l'Espai Social. I acabem el repàs de l'agenda amb Castellfort. Dissabte celebrarà Santa Àgueda amb una missa a la 1 i a continuació dinar, ball al Saló d'Actes de la Confraria per totes les assistents. I això és tot. Que passen un bon cap de setmana.
Seguim ara parlant de la revista Notícies, ja que ja tenen un nou número a la seva disposició. Aquesta setmana en portada portem l'actualitat dels nous parcs eòlics i solars que ja s'han aprovat als ports i com va anar el Sant Antoni de Cinctorres. En l'entrevista de perfil parlem amb Honorio Bordàs i Manuela García, que ens expliquen a la seva vida des de l'Hostal Nou quan el seu taller ha complit ja 50 anys. A més, esta setmana Pep Querol continua en els seus apunts històrics en el fil que va començar la setmana passada amb el setge d'Espartero, segona part. L'esport i el camp completen la informació. En l'agenda esportiva, Víctor Tena ens comenta què hi ha per aquest cap de setmana. Hola, Víctor. Hola, entrem en el temps de l'esport per repassar l'agenda esportiva d'aquest cap de setmana en futbol, futbol base, bàsquet, frontenis, completíssima la competició que tenim per davant en este primer cap de setmana del mes de febrer. En futbol a la primera regional, Morella Futbol Club Peñíscola. El diumenge a les 4 i quart, al camp de la fàbrica de Giner de Morella. En segona regional, Catí Cinctorrà, avui divendres esta nit ja a les 21 hores, al camp Vicent García de Catí. I Club de Futbol Vilafranca, Racing Club Salsadella, el diumenge a les 10 hores, al camp del Cerrito de Vilafranca. En futbol base, categoria juvenil, el Sport Futbol Club Benicense. Serà el dissabte a les 4 i quart, al camp de la fàbrica de Giner de Morella. En categoria cadet, els ports cadet a Borriol. Dissabte a les 12 hores, al camp del Cerrito de Vilafranca i Rafalafena, els ports cadet B. El diumenge a les 10 del matí, al camp de Rafalafena a Castelló. En categoria infantil, els ports cabanes. El dissabte a les 10.30 hores, al camp del Cerrito de Vilafranca. En categoria aleví, nou jove Castelló, els ports aleví A. El dissabte a les 13 hores, als camps Xenxo de Castelló. I el Sport Xaleví ve Andiamo Villarreal, partit que es disputa el diumenge a les 11 del matí al camp de la fàbrica de Giner de Morella. En categoria Benjamí, Vall d'Alba els Sports, dissabte a les 12 hores al camp de la Vent de Vall d'Alba i en prebenjamins també Vall d'Alba els Sports, dissabte a les 11 del matí al camp del Vall d'Alba. En bàsquet, els tres equips del Club Bàsquet Femení Morella tenen partit de competició. En categoria cadet, Nou Bàsquet Femení Castelló, Club Bàsquet Femení Morella, el dissabte a les 11 del matí al pavelló Grapa de Castelló. En categoria aleví, Club Bàsquet Puerto de Sagunto, Club Bàsquet Femení Morella, el dissabte a les 11 del matí al pavelló José Veral del Port de Sagunt. I en categoria benjamí, Club Bàsquet Femení Morella, Club Bàsquet Castelló, el dissabte a les 12 al centre esportiu Jaume I de Morella. A més, hi ha un torneig a Tortosa que disputaran les benjamins de primer any i les prebenjamins que conformen l'escoleta del Club Bàsquet Femení Morella. En benjamí de primer any, Club Bàsquet Femení Morella, Club Bàsquet Vinaròs, el dissabte a les 10.30 hores, i després Club Bàsquet Femení Morella, Club Bàsquet Vinaròs F, dissabte a les 12 del matí. I en categoria prebenjamí, en este mateix torneig de Tortosa, Club Bàsquet Femení Morella, Club Bàsquet Amposta, el dissabte a les 11 i quart, i Club Bàsquet Cantaires, Club Bàsquet Femení Morella, el dissabte a les 12.45. També tenim tres enfrontaments de frontenis. A la divisió d'honor, la Risa B, Vilafranca A, el dissabte a les 4 i mitja a la Vall d'Uxó, i Vilafranca A, Almassora, diumenge a les 10.30 hores, al frontó municipal de Vilafranca recuperant la partida del passat cap de setmana. I a la primera divisió provincial, Vilafranca B, Altura B, el dissabte a les 4 i mitja al frontó municipal de Vilafranca. Com podem veure, una agenda esportiva completíssima, la que tenim per a este cap de setmana del 4 i 5 de febrer. I en l'espai del temps, Juana Mela ens comenta com ha anat aquest mes de gener a l'Observatori de l'AEMET de Morella, on la temperatura mitjana es pot considerar normal per a aquesta època de l'any després d'un gener partit completament en dos. Els primers 15 dies extremadament càlids i els altres 15 de fred. El que no hem vist ha estat la precipitació sols 3 litres per metre quadrat. Resum meteorològic de l'Observatori Meteorològic de Morella, que està situat a 1.010 metres d'altitud. La temperatura mitja va ser de 5,4 graus, normal, ja que sobre 10 dies les temperatures van ser molt superior al normal. Els altres dies, van haver dies que va fer fred, però al final la temperatura mitja és normal, 5,4. Total de precipitació del mes, 3,8 litres. Molt inferior a lo normal, sobre 40 litres per baix de lo normal. Total de l'any, 3,8 litres, molt inferior a lo normal. Dies de pluja, han hagut 5. Dies de neu, van haver 1, inapreciable. Dies de rosar, van haver 11. Dies de gelar, 13.
dies que la visibilitat va ser excepcional, 12. Ara farem un resum dels vents. Dies de vent fort, 15. Dies de vent moderat, 4. Dies de vent fluix, 4. Ara farem un resum dels vents dominants. Del quart quadrant, 30 dies. Del segon quadrant, un dia. La temperatura màxima del mes va ser de 17,2 graus el dia 1. La temperatura mínima del mes va ser de menys 4,6 graus el dia 30. Hi ha que destacar que les temperatures són de l'Observatori de Morella, que a la fàbrica de Giner i a Nostrum Nou ahir han arribat a menys 8 o menys 9 i inclús més. Màxima pressió atmosfèrica, 1033,9 hectopascals el dia 30. Mínima pressió atmosfèrica, 991,9 hectopascals el dia 17. El dia que va fer més calor del mes, concretament, va ser el dia 1, quan la temperatura mitja va ser de 14 graus. Dia de més fred del mes. Va ser el dia 23, quan la temperatura mitja va ser de menys 1,8 graus. Ratxa màxima de vent, 98 km per hora. El dia 17, a les 14 hores, 4 minuts. Sensació de fred. Aquesta data està marcada i està resguardada. És menys 10,6 graus el dia 22 a les 7 hores 25 minuts. De moment no s'esperen pluges, les temperatures són normals i en un principi, al mes de febrer, pues, tot apunta que vindrà una altra vegada un poc de fred, però res anormal. En meteorologia diària continuem amb el mateix, gelades nocturnes als rius i durant el dia altes temperatures al sol. Veurem si les previsions encerten i la setmana vinent acabem veient neu a la nostra zona. Així ho veurem. Nosaltres acabem així per avui, però ja sabem que en Or la informació no descansa. Altres canals per seguir pendents del que és notícia als ports són Esport Ràdio 89.0 i el portal web Comarques Nord. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut, sort i bon cap de setmana. Divendres estable i assolellat, continuant amb els efectes de l'anticicló que afecta Espanya i que ja porta uns quants dies deixant-nos matinades fredes i dies assolellats amb els vents bufant amb poca intensitat. De fet, el divendres comptarà amb vents encalmats, sol i temperatures sense canvis respecte a les d'ahir. La temperatura mínima en la matinada de divendres han estat els 6,9 graus negatius enregistrats a Forcall. La temperatura màxima s'ha marcat a Morella amb 15 graus. Per al cap de setmana s'esperen jornades assolellades i tranquil·les meteorològicament parlant. Dissabte podria ser un dia molt similar a divendres, però amb augment de la nuvolositat. Diumenge s'espera també assolellat, però baixant novament les temperatures.